puerta porque la mía no se me da tiempo. Una octava y cambiarem l'arc quan te'l canvi el tono, ¿vale? Re mayor, una octava, des del taló fins a la punta, un, e, un, dos, un, dos, està bé. He canviat l'ordre d'aquí d'alguns, eh? Caníbals, el teu tresor, terres meves... Agafa, agafa, per tu. No, llavors comencem amb el Caníbals, el teu tresor... Bueno, com veieu el repertori? No. He canviat ordres. A part d'aquí al mig és igual. No, no, abans hi havia Caníbals, Soques i Secrets, he posat els Soques més a baix. I el Decidiré el tinc amb interrogant, no sé si fer-lo. Sí, el que passa que a mi em puteja, em va molt agut, tio, l'hauríem de baixar de to. Hòstia, baixar de to és cabrón, eh? Si em diguessis pujar... De nous només hi ha el Tard, 40.320, i Amo de la Soledat. I el Tristras. Acabarem de Decidiré i no marxarem de l'escenari. No, no, no. Vale, vale. Perquè això no, a mi no mola gens. No, no, no. Acabem amb el tema de Yes. I fem un final rock and rollero. Pam. Un, dos, y... Un, dos, tres, un, dos, tres, un, dos, tres. Vale, contareu això, eh? Mireu, o sigui, sobretot, l'important aquí és el compàs. Tan, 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 si agafo el 19. Tan, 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 i llavors... Llavors tornem una altra a la 4. Si pot ser una mica més picat ara, com a mínim ara, eh? Doncs... Exacte, eh? Més... pizzicates en lloc d'arc, i ens quedem una mica. Llavors, fem ara directament el compàs 36. I... Llavors, un mateix ritme, no canvia res. 3, 1, 1, 2... Encara una vegada més. Llavors, veig que hi ha certs problemes, tècnics o logístics, quan a posar, quin dit posar, i així. O sigui, hem d'intentar, res, simplement, quan fem això, per exemple, llavors un, dos, i, quan vegi, i, pam. Llavors, evidentment, posar el dit amb temps, i llavors de la corda jo faria, o sigui, no així, animats, molt lírics aquí. A veure, una altra vegada, un, i, dos, i... Thank you.
Primer assaig de Morrigans des del mes de setembre. Que no nos passe nada. Cigarrito, ¿no? Què faríem sense les gominoles? Maestro.
Tants moments que compartim, que fugen tan de pressa. Això és el que feia jo. No em doblaves a mi, tu? No, jo em sembla que anava per ball, em sembla. Tants moments que compartim, que fugen tan de pressa. Dos sostingut, eh? Do, si, mi. Do, si, mi. Vinga, va, tornem-hi. És que ho he vist al principi, però dic, com que ho he parat després, dic, igual ho han corregit. Una cosa que se'm va colar, però no sona per aquí. Igual a l'altre minidisc, no hi és. Mireu a veure si és a l'altre minidisc. I com ho cantarem, eh? Tan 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 pausa. Ta... És una negra, no? Pues ya aquí fa re, do, si.
¿no? Hem d'anar al tempo. Una altra vegada. Un... Ei! Joana! No feu bé, no feu bé. Quan arribeu al... violins a mi. Un, i... Però si no ens mirem, no ho farem mai bé. Esteve, tu creus que s'ha de tocar així? O així? Has de posar-te així. ¿Vale? Un, dos, un, ¡ey! Y una otra cosa, un fan. Ta ti tam tam. Quin no us agrada més? Curt o enganxat? Curt. Curt, perquè és una cançó que és un rondó. I un rondó és una dansa. Nya, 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 ta, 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 tim. Fem una altra vegada, el mateix. Prepareu els dits. Això és el que teniu que fer a classe d'instrument. I posar bé la mà, eh? Posar bé la mà, que si no és aquestes mans, no valen, eh? Vale, dona l'entrada a l'aula i tinc un i dos. Posar el violí ben amunt. Un. I encara hi ha algú que es queda ta-ti-to, ta-ta... No val, no val, una altra vegada. Un, i... Feu soles amb gesto del braç. Se'ls ha tocat, eh? Un, i... Ta-to-ta-tim, ta-ti-to, ta-tem. Que te vols dir, Gigi? Que va, no sé, que diu mal. És el val. Tothom en gaire és menys tu. Hòstia, doncs a veure si podem fer-ho així un moment. Pues aquí està el local del patge. Me parece que és este. Aquí és on teniu. Aquí estaria bé, tio, perquè podem fer més soroll. Home, aquí la bomba, tio. Tampoc és... O sigui, a partir de les 10 no es pot liar tampoc de part. Tampoc farem aquí molt soroll. Però... Aquí és gran, eh? Està xulo, tio. Yo como si fuera Carolina, ¿vale? Lo cantáis a mí. Ey. Un tono más bajo, ¿no? Yo antes era la batería del grupo, pero estoy un poco loco. Aquesta cançó, en el to original, amb la meva veu no arribo. Bueno, el to original seria aquí. Anem a provar-la lo mateix, però aquí, no? A veure si arribo, si no arribo l'haurem de transformar. Ja està, les interferències típiques, el mobile. Tal, fic. Hosti, tal, que ha de venir. Fic, però que no hi ha cobertura, tio. Has de ir-te arriba. Sí, sí, ves pujant cap amunt, tio. No te muevas, se te va a cortar. Tengo que ir para arriba? Sí. Espera, que estoy... Sí. Ara ho farem aquí, això que dius tu. Però ja m'ho miraré, perquè a mi em sona que és una mica abans. Però bueno, mirem. Ara ho farem aquí al final. El que dius tu. Això és el final, segur? Sí, eh? Segur. Ja està al final. Sí? Sí. No fa això i després fa per acabar això. Bueno, no sé, ja ho mirarem. De moment ho fem com dius tu, al final. Ok.
Així, bé, jo crec que sí que és al final, però... Vale. Fem això, començo jo. El ritme, intenta que sigui... Jo el que faré, si tu fas el ritme, jo no faré el ritme, perquè queda fatal. Jo faré arpegis. Vale, perquè jo faig un ritme... Ha de ser una mica més... un pelet més polit, no... no tan... Que no quede malament, vale? Però intenta... Sobretot que no tienes mutis. Vale. Perquè el ritme realment és... He visto una luz, hace tiempo Venus se apagó. He visto morir una estrella en el cielo de Orión. No hay señal, no hay señal de vida humana y yo perdido en el tiempo, perdido en otra dimensión. Fa. No, es fa, sol. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Que faré del palo, fem lent, vale? O sigui, venga tots! Ah, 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 molt bé, molt bé, una més! Ah, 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 ah. Vale, rollo així, no? Ehi! Sei qui un attimo su questo. Hai fatto di due invece di quattro. Attenzione, ti prendo, ma... Già veloce, se si corre ancora di più non lo facciamo. Thank you.
grazie. Thank you.